Pel que fa a la descripció botànica, l'ametller és un arbre no molt gran, fins a 10 metres, tot i que amb la poda es manté amb un tamany més petit. L'ametller pot o no tenir espines al tronc, aquest sol ser rugós i quan més antic, més obscura és la seva fusta. El nostre ametller està situat al prop del castell de Xàtiva. El tronc de l'ametller és llis i verdós en la seva etapa jove, encara que passa a ser agrietat i gris en la seva etapa adulta, com ocorre amb el nostre arbre. Sí cal dir que el tronc és de ramificació simpòdica, o sigui, que del tronc principal ixen branques divergents. Les flors de l'ametller són pentàmeres, és a dir, tenen sols 5 pètals de color blanc o rosa, depenent de la varietat que apareix a l'hivern. A més, aquestes flors apareixen abans de les fulles i desprenen una olor característica primaveral. Aquest ha sigut un dels motius per el qual l'hem escollida, a més, pel seu cridaner color. Les flors de l'ametller són hermafrodites, és a dir, conviuen els dos sexes en una mateixa flor. Per una banda tenim l'androceu, en el qual es troben els òrgans masculins de la flor, que estan disposats en diversos grups sense estar soldats, és a dir, són lliures. I per una altra banda, el gineco, que és l'aparell reproductor femení de la flor, el qual està format per un carpell únic lliure. I en el seu interior podem trobar l'ovari, situat damunt de la resta de les peces de la flor. Ara bé, quan es produeix la fecundació, es forma el fruit en la cavitat de l'ovari de la flor, el qual conté les llavors. La llavor de l'ametller és l'ametla, que a més és un fruit comestible. Aquesta es troba recoberta per una corfa més blaneta que amb el temps es seca, deixant pas a una més dura que recobreix el fruit. L'ametla pot ser dolça o estar amarga, i la segona, al contindre cianur, pot ser mortal per a nosaltres. Ametller, ametller, i hem vingut a buscar-te, perquè el teu cos s'ha tornat a vestir de suaus i llisos pètals. Pètals que ens omplin de goig per un any sencer d'austeritat, records brillantor i color que ens omplin de felicitat. Arbre etern, fruit temporal, tens la capacitat de fer de febrer un mes especial. No ens inunda la tristesa, melancolia, pena ni aflicció. El teu rubor floral deriva abans en una càlida i marró nutrició. A mig aire de la serra Veig un ametller florit. Déu te guard, bandera blanca. Diesa que té delit. ets la pau que s'anuncia. Entre el sol, núvols i vents. No ets encara el millor temps? Però en tens tota l'alegria.